Bon dia, lletraferits. Aquesta setmana he vist dos vídeos molt substancials des del punt de vista lingüístic i per aquesta raó avui aquí mateix els comentarem i mirarem de fer-ne algunes reflexions que també provarem de lligar-les. Com a introducció m'agradaria recalcar un cop més l'error tan profund, tan atàvic i tan dolent per al futur de la llengua que tenim els catalanoparlants a l'hora d'entendre el concepte d'educació. Educació, per a alguns catalanoparlants, per a força, per a la majoria de catalanoparlants, més ben dit, és parlar en castellà amb els nouvinguts, amb les persones que potser estan aprenent la llengua, no? És a dir, hi ha algú que s'està esforçant, que està fent un sobreesforç per aprendre la teva llengua i tu per ajudar-lo, no? Fixem-nos com estan els nostres paràmetres mentals, doncs, i tu per ajudar-lo el que fas és parlar-li en una altra llengua que ja sap, en aquest cas el castellà, en comptes de parlar-li en català, que és la llengua que aquesta pobra persona, doncs, amb tota la bona fe del món i amb tota la raó del món està intentant aprendre. Si una persona, com veurem en aquest vídeo és un dels temes que comentarem, si una persona a repartir un paquet d'Amazon, a repartir un paquet i et parla en castellà, tu li pots parlar en català, jo ho faig sempre, li parles en català, i si algú no t'entén, doncs tu tens el dret de continuar parlant en català i és l'altra persona qui t'està fent un servei i qui s'ha d'esforçar per entendre, és un mínim per entendre la llengua pròpia dels països catalans, que lògicament és el català. És un respecte que ha de tindre la persona que fa el servei al client i no és només això, sinó que és un dret legal del client, de ser atès en la seva llengua i no només això, sinó que t'entenguis, que t'entenguin és una cosa tan bàsica, tan elemental, que no s'hauria ni de demanar. I hauria de ser un aspecte sobreentès de la bona atenció a un client, un aspecte bàsic, però hi ha empreses i hi ha treballadors que no ho tenen en compte. Llavors, si aquí no hi ha una conseqüència, és el que penso jo, si aquesta empresa actua malament i no hi ha una conseqüència, ara veurem el vídeo, no serveix de res que fem divulgació, no serveix de res que fem tot aquest esforç, perquè individualment es poden aconseguir coses. Però encara que si tu parles en català i l'altra persona no t'atén, aquí tenim un problema. Aquí qui ha de reaccionar doncs, és la Generalitat i dir, a veure, tal empresa, tal consumidor. Hi ha un vídeo que demostra que aquí hi ha hagut uns drets lingüístics que s'han obviat, a més deliberadament. Doncs quines conseqüències hi ha aquí? Per això no exigim els nostres drets lingüístics, ens sembla fins i tot de mala educació exigir-los i molts cops és un altre catalanoparlant qui recrimina a un catalanoparlant que està conscienciat amb el tema lingüístic que què fa parlant en català a un nouvingut? Què fas? Almenys no veus que no t'entén? Fes-li la vida fàcil, parla-li en castellà. I si tots li parlem en castellà al nouvingut, el nouvingut s'integrarà en castellà i la llengua catalana només la trobarà un dia a TV3 o a Catalunya Ràdio fent zàping, si és que en aquell moment a TV3 o a la mateixa Catalunya Ràdio no s'hi està parlant en castellà, que és una cosa cada cop més habitual, malauradament. Un cop fet aquest context i aquestes reflexions, posem el vídeo que m'ha inspirat una mica en aquest comentari d'avui. 313. Podem observar-hi un repartidor que arriba a casa d'un home que parla en català. Fins aquí doncs no hi hauria d'haver cap problema, hauria de ser una cosa totalment habitual a Catalunya. En aquest cas això està situat a Catalunya. Llavors, aquest senyor que parla en català li diu unes xifres i l'altre va traduint-li al castellà aquestes xifres. Entenem que és perquè no domina prou bé la llengua catalana i llavors es vol assegurar que està copiant correctament aquestes xifres, no? I arriba un moment que hi ha una xifra en concret i a veure què passa. 313. 717. ¿600 qué? 717. Dígamelo en castellano, por favor. No, ¿No? no. Vale, pues nada. Pues le pongo rechazado, porque si no, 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 le va a perdona, jo t'ho estic dient i t'ho estic dient en català. El senyor li diu amb tot el dret del món que no vol parlar en castellà perquè ell s'expressa en la seva llengua, s'expressa en català a Catalunya i té tot el dret del món, perquè si no podem parlar en català ja, això, amb l'excusa de no t'entenc, no, és que no t'entiendo, amb aquesta excusa, tothom et pot fer parlar en castellà i el català desapareix. És a dir, un cop bilingüitzada una societat, hi ha una llengua que des d'un punt de vista, ho podem anomenar només comunicatiu, és prescindible. Llavors, per trencar això, el que hem de fer els catalanoparlants és entendre el castellà si volem, si ens ve de gust. Ja ho vaig comentar en un vídeo. És a dir, jo entenc el castellà
si en aquell moment em ve de gust entendre el castellà perquè sóc a Saragossa o perquè he anat a no sé on o perquè em ve de gust amb tu parlar en castellà. No passa res. Però si vull parlar sempre en català, com és el que decidim moltes persones per un tema de supervivència de la llengua, de defensar la diversitat lingüística del món, etc, perquè la salut del castellà és de ferro i la salut del català és de palla, és una salut... Està molt crítica, fem molts vídeos al respecte, podeu mirar les estadístiques, hem de defensar el català perquè si no, doncs no serem una societat bilingüe, sinó que serem una societat que era bilingüe i que ara és monolingüe en castellà. Això parlant en un futur, no? Llavors, aviam, i només quedarà el català a la toponímia, als noms de les muntanyes i a 4 llocs més, com ja passa actualment a la ciutat d'Alacant, per exemple. Llavors, aviam, pensem una miqueta. Si jo tinc una llengua que està en perill d'extinció i tu tens una llengua que té tota la fortalesa del món, no és més lògic que jo pugui parlar sempre que vulgui en la meva llengua quan és un dret elemental, un dret lingüístic, no? I fins i tot està a la Constitució espanyola, això, el que s'ha de defensar, d'acord. I al mateix temps, sóc jo el client? Perquè aquí, d'una manera potser més subtil, encara que jo trobo que és força descarada, no? Té poca vergonya, el repartidor diu que el paquet no l'ha pogut entregar, però per quin motiu no l'ha pogut entregar? Perquè la persona li parla en català a Catalunya, perquè un català parlant parla en català, tu no li fas la feina i no té cap conseqüència, és a dir, l'empresa ha dit el paquet ha arribat, nosaltres hem fet la nostra feina, però quina mena de feina és aquesta? No hi ha la part lingüística de la feina, no hi ha la part d'atenció al client, de dir, ostres, si entregar un paquet és la feina, que vingui un robot, que ho substitueixen a tots per robots, que vingui un robot que m'entregui el paquet i llavors, doncs, cap problema, el robot segur que li podem posar un xip i que parli en català, no? Doncs llavors, si fem una feina que la fan persones, aprèn a entendre les xifres en la llengua del lloc on treballes, o és que és molt demanar? I no només això, sinó que si fos per mi, jo obligaria tots els treballadors que s'adrecen al públic a parlar en la llengua del client. Si parles en castellà, jo parlo en castellà. Si parles en català, jo parlo en català. Sempre. És una cosa bàsica. D'altra banda, un cop mirat aquest vídeo tan poca solta, perquè no té altre nom això, doncs ens fixarem en una altra gravació que vaig veure l'altre dia a Twitter, i és la següent. Jo no sóc catalana ni espanyola, jo sóc de Califòrnia i els meus pares també. Vaig venir aquí en 2018 per fer un d'aquests programes d'auxiliars de conversa i la meva idea era venir aquí, viatjar una mica i millorar el meu castellà i tornar als Estats Units. Em va dir que al principi que no trobaràs molta gent que parla en català, que no necessitaràs, que no ho pateixis. Bueno, al final em va donar el lloc, un mes abans de venir aquí, em va donar el lloc on tenia que anar i em va tocar Olot. I la veritat és que tenia una mica de por. Després, quan vaig arribar aquí a Catalunya i vaig arribar a Olot, em vaig donar compte que el català era molt més necessari que em va dir al principi. Què penseu que ens demostra aquesta xerrada d'aquesta noia? Doncs, ostres, que una llengua s'aprèn si es fa necessària, que una llengua s'aprèn si hi ha teixit social que la sostengui, que la faci viva, que vagis al carrer i parin en aquesta llengua. Pensem una miqueta, perquè si ara estem al 36% de catalanoparlants habituals i continuem amb aquests hàbits lingüístics, que d'altra banda són universals en les llengües minoritàries, i no és que els catalans tinguem cap culpa especial, sinó que són les circumstàncies les que ens han fet ser així, doncs, si no canviem això, que és difícil, perquè és lluitar contra un cert determinisme, tenim una situació complicada. La llengua catalana no desapareixerà d'aquí 50 anys, no desapareixerà d'aquí 100 anys, no desapareixerà d'aquí 150 anys, però compte, perquè cada cop s'anirà fent una llengua més petita, més insignificant, més folclòrica, com passa en el cas de l'aranès a la Vall d'Aran. Pensem-hi cada cop que es parli una persona en castellà i diguem, ostres, per què jo li he de parlar en castellà? Jo li parlo en català, i de fet, si puc l'animo a parlar en català també. Ostres, per què li he de parlar en castellà jo, a aquesta persona? Si és nouvingut, doncs li parlo en català, l'integro en català, faig que el català sigui necessari per a aquesta persona, i això no és complicar la vida a ningú. Això és dir, mira, tu formes part de la meva comunitat, tu ets una persona més d'aquesta terra, per tant jo et parlo en la llengua d'aquí, que és el català. Salut!